ha estat vigent fins al Vaticà II, perquè ho va dir el Vaticà I, que és a finals del segle XIX, però això no hi ha hagut el Vaticà II fins a finals dels anys 60 del segle XX, doncs fins als anys 60 del segle XX l'Església Catòlica Romana hem dit, sens dubte, la millor forma de govern és la monarquia absoluta. Ja ho hem dit, no? I això és tant com dir, legitimem aquesta monarquia absoluta, aquest interès privat, en aquest cas, sobre la majoria per voluntat divina. Doncs bé, avui en dia no ens creiem ni que el Rajoy i el Mas siguin Déu, ni que siguin voluntat de Déu, que estiguin en el govern. Però aquesta és la pregunta clau que ens hem de fer i que per mi és la que dona la seva tasca més important en els moviments socials, al costat, evidentment, per fer pressió i fer acció social, perquè hi hagi menys desnonaments, ara també diré una cosa sobre això, però el punt essencial és dir quin és l'element ideològic d'ara, no el de l'imperi Inca o l'imperi romà, molt interessant, però ara ens interessa ara quin és l'element ideològic que fa que, unit amb aquesta força militar o amb aquesta força repressora de l'Estat o com li vulguin dir, fa que aquest canvi social desitjat per la majoria de la població, aquesta majoria social que ja existeix per canviar de rumb, no s'estigui ja articulant a la pràctica. Doncs jo crec, aquesta és la meva aportació i després ho podem discutir, que l'element ideològic d'avui no és aquest de la divinitat, no és el discurs majoritari avui en dia, que Déu ens faci por, sinó que és que ens creiem que el sistema socioeconòmic que en diem capitalisme no té alternativa. Real, viable, sí que hi ha uns il·luminats que diuen que es podria fer diferent, això ja ho sabem, però que sigui real no ens ho creiem. Llavors això és un element ideològic. Clar, mentre no ens creiem que hi hagi una alternativa, doncs aquestes ganes de que hi fos no es duran a la pràctica, perquè ens falta treure'ns la bena dels ulls, de dir, escolta, això és tan possible com que podríem començar demà a fer-ho. I és tan possible dir que no en aquestes polítiques de morositat maldites d'austeritat europees com és el que ha fet el país Islàndia, que va passar una situació similar, són un país molt més petit, 350.000 habitants, però a la dinàmica de relació amb el que serien les directrius europees per l'austeritat econòmica va ser la mateixa que s'està vivint ara a l'estat espanyol. Els van dir que havien d'aplicar una sèrie de mesures amb el seu govern va baixar el cap i va dir que sí, i la seva població va dir que no. I llavors el que van fer va ser deslegitimar el govern i a continuació van haver de constituir això que se'n diu el procés constituent, no obrir un període constituent, perquè això no es tracta que ens vingui una il·luminada o un il·luminat a dir com ha de ser la societat que volem. No, això ho hem de dir entre tots. I dir-ho entre tots vol dir que hem de crear els espais socials i polítics com perquè aquest debat es pugui fer seriosament. I això se'n diu període constituent. I dura un any o dura 2 anys, dura el que hagi de durar, perquè això que volem no és un pedaç, sinó que és un canvi social seriós i sòlid. I això ho ha fet un país veí com pugui ser Islàndia, i això ho estan fent països llatinoamericans amb la seva realitat social, i això, si ho fem o no ho fem, dependrà no del Déu capitalisme o del teu sistema econòmic, sinó que dependrà de la voluntat política. Llavors he dit que des del punt de vista... Ja m'estic allargant molt, Ui, massa. Doncs ja paro aquí. Perquè des del punt de vista dels moviments socials he dit 2 coses, i una és aquesta feina de crítica ideològica o de fer adonar de quina és la perspectiva en què llegim la realitat i quina hauria de ser, i al costat, em sembla fonamental, i aquí deu ser conegut de tots vostès, però lloar la tasca de la plataforma d'afectats per les hipoteques, que han aconseguit l'aturada de més de 500 desnonaments. O sigui, executats, vaig sentir el discurs de l'Ada Colau al Congrés, doncs ella allà en aquest discurs deia hi ha hagut en l'estat espanyol executades fins ara més de 400.000 desnonaments. Més de 400.000 desnonaments. I la plataforma d'afectats que diran al costat de 400.000 és ridícul, sí, però és que el govern proposava aturar-ne 8, penso, no? Doncs a la plataforma d'afectats per la hipoteca han aconseguit aturar més de 500 d'aquests desnonaments. Clar, la proporció ja es veu que és d'anant a gegant, però això vol dir que la mobilització social ha canviat la vida de 500 famílies, doncs no és poca cosa. Per tant, jo no veig només els moviments socials com a fòrums universitaris de debat, no? Jo crec que és fonamental aquesta feina de canvi en el nivell de les idees, però això no està renyit, al contrari, ha d'anar de la mà amb una acció que és ocupar els bancs, ocupar
els pisos de la gent que els vulguin desnonar, fer acció social contundent i real per evitar les urgències que ja estaven, però que aquestes urgències no es mengin aquesta anàlisi més a llarg termini. I per mi, en el moment en què vivim en el nostre país, qualsevol moviment social ha de tenir, o seria bo que tingués en l'horitzó, no un retorn a les llibertats perdudes, un retorn als privilegis perduts o als drets perduts, sinó una veritable canvi social que s'hagi de fer entre tots i, per tant, l'obertura d'un període constituent. Moltes gràcies.